Amb l'agenda cultural us destaquem alguns dels actes que es faran a la vila aquests dies. A l'Auditori, el Club Cinema projectarà la darrera sessió de la seva programació habitual i serà una pel·lícula del cicle Gaudí. Arriba un cap de setmana per celebrar el Dia Mundial de la Música. Com a prèvia, Fan Music, Acció Musical i Cal Gorina ens conviden a l'última Jam Session al Calissó. I dissabte i diumenge, els Jardins del Palau Tolrà acolliran diverses actuacions de les escoles i entitats de música de la vila. Podeu consultar tota la programació al web castellavallès.cat. L'edició del Dia de la Música d'aquest any es dedica als 25 anys de la Castellà Swing Band. Gaudim de la cultura!